Hola, aquest vídeo és per informar-vos que tenim una nova partida de crèdits ICF d'agroliquiditat pel sector agrari. Aquesta nova addenda és de 37,5 milions d'euros. Ja sabeu que, com sempre, s'obrirà el 3 de novembre i quan s'esgotin els fondos s'acabarà el poder demanar aquests crèdits. Estem limitats a un total de 37,5 milions d'euros, dels quals n'hi ha 12,5 reservats per joves i 25 seria pel resto del sector. Quan dic joves són menors de 40 anys que us hagueu instal·lat, no només els darrers 5 anys després de la instal·lació. Llavors, d'aquests 150.000 euros que podem arribar a demanar, heu de tenir en compte que si ja els teniu demanats d'anteriors addendes, d'anteriors convocatòries, no el podeu tornar a demanar crèdit. Però si vau demanar 100.000, com que el topall és 150, doncs podríeu formalitzar un préstec per 50.000 euros, fins a un total, sumant-ho tot, de 150.000. Sabeu que les condicions són a tornar en 6 anys, dels quals en podríem fer 2 de carència, vol dir que paguem interessos i no amortitzem capital, i també podríem fer els 6 anys iguals pagant sempre el mateix. Això ho podeu escollir vosaltres, la manera que us sigui més còmoda per vosaltres. Llavors, l'interès surt al 3,8, del qual el DAR subvenciona el 50% en el cas d'agricultors professionals i prioritàries i el 75% en el cas dels joves, que vol dir que pels APs i prioritàries ens quedarà un interès de l'1,9% i pels joves del 0,95%. O sigui, són unes condicions molt bones, us recomanem, si us fa falta liquidez o heu d'anar a fer crèdits pel tema d'inversions, doncs aprofiteu aquesta línia de l'ICF mentre estigui oberta. D'acord? Per qualsevol dubte podeu consultar les altres oficines i el que us convingo. Vinga, fins a la propera. Adéu.